Les jornades gastronòmiques del Polp i l'Arròs de la Ràpita arriben a la seva 30a edició. Començaran el 18 de setembre i acabaran el 4 d'octubre en una dotzena de restaurants que oferiran menús d'entre 28 i 45 euros. Després d'una bona temporada d'estiu, tot i la difícil situació sanitària, les jornades arriben per continuar dinamitzant l'economia gràcies a dos trets diferencials. La Ràpita som la capital gastronòmica de les Terres de l'Ebre, som la capital gastronòmica del sud de Catalunya i això no es predica, això se practica i es demostra. I es demostra, per exemple, organitzant aquestes jornades del Pop i l'Arròs, jornades que demostren el potencial que tenim al nostre municipi. Tenim el millor producte i tenim les millors mans per a tractar lo que són els restaurants del nostre poble. L'activitat pesquera de les últimes setmanes ha treballat perquè el millor pop arribi a la taula. El sector de la restauració, com ja ha fet durant tot l'estiu, també està preparat per acollir els clients. Durant aquest mes de setembre la flota arrossegament ja porta capturats 5.000 quilos de polp, per tant, serà un producte que no faltarà en aquestes jornades, tant el polp roquer com també algun polp blanc que es pot afegir als menús que els nostres restauradors aniran fent. Ho han fet amb molta il·lusió, com sempre, ja veu que estem dins d'una situació molt difícil que ningú mos imaginaria que aniríem en això tot el sant dia, però bueno, tenim de tirar avant i als restaurants estem complint totes les normatives que ens han exigit. Ara, només falta que els clients responguin a unes jornades que, com no pot ser d'una altra forma, se celebraran en totes les normes sanitàries que requereix la pandèmia de la Covid-19.